Jana i en Pau són dos bons amics. Es troben jugant un pot molt petit amb un salt ben màgic i entren a dins. Un món de colors i molt divertit. És el món, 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 el món del pot petit. És el món del pot petit. Del pot petit. Amb el Super 3. On són les abelles? Jana, Jana, corre, que la perdem! Pau, aquesta papallona va molt de pressa. Sí, ha marxat. Que la veus? Ah, sí, ha entrat a dins el pot petit. Com? Pot petit, què et passa? Pau, sembla preocupat. Sí? Sí que ho sembla. Pot petit, que ens dones una pista, si us plau. Ens agradaria molt saber què està passant avui a dins. Els daus d'avui. Laura la dinosaura, una pala i pluja. Anem-hi? Hem d'esbrinar què li està passant a Laura. Som-hi. On som? Mira aquestes flors. Ben pensives. I les plantes tenen un color com... groc, marró. Mira, Jana! Però si és el jardí de Laura! Doncs ningú no ho diria. M'he desubicat amb tanta sequedat. On són les flors? Les flors, els insectes, l'aigua... Ai, Pau, Jana, no ho sé pas. Aquest any no ha plogut ni mica ni gota. Laura és la nostra protagonista d'avui. Em sembla que ja sé per què el pot feia aquella cara d'amoïnat. Aura, no m'estranya que estiguis així. Recordeu totes aquelles abelles que volaven per aquí fora? Només en quedava una, però ara ja ni la trobo. Segur que ha marxat. Ja em direu què hi ha de fer una abella en un jardí tan sec. Aura, segur que la trobarem. Pau, busquem junts entre el romaní? Ah, perfecte. Va. A les abelles els agraden molt les plantes aromàtiques com la frigola, el romaní, la sàlvia, però... Aquí no hi és. Aquí tampoc. Quina pena que les abelles hagin marxat. La meva àvia em va explicar que les abelles són molt importants per la vida de les persones. És veritat. Els insectes pol·linitzadors, com les abelles, són imprescindibles per la vida a la Terra. I estan desapareixent. Com? Insectes pol·linitzadors? Sí, Pau, és molt fàcil. Va, jo t'ho explico, eh? Imagina't que ets una flor. Una flor? Sí. Així? Perfecte. Quina flor ets? Una margarida. Ah, una margarida. D'acord, margarida, doncs jo sóc una abella. I vinc volant. No em piquis, eh? No em piquis, Jana. No et pico. Vinc cap a tu i agafo el teu pol·len i marxo volant. L'abella transporta aquest pol·len fins a una altra flor. Jo ara faig de flor. Perfecte, Aura. Doncs jo vinc cap a tu i deixo anar aquest pol·len. I així les flors es reprodueixen i creixen flors i flors i flors i més flors. Doncs sí que són importants les abelles. Hem de fer alguna cosa perquè no desapareguin. Ui! Què ha estat aquest soroll? Que trona! Ai, perdoneu, són els meus budells. Aura, doncs això s'arregla fent un bon berenar. Ai, teniu raó, ara torno. Pau, no m'acostumo a aquest soroll tan fort que fa la panxa de l'Aura. Sempre m'agafa desprevinguda. Jo tampoc. A mi, la meva panxa, quan té gana, fa... Tinc gana,
tinc gana! Molt! Hem de buscar una solució perquè tornin les abelles al jardí de Laura. Què podem fer? Doncs no ho sé. Ja estic molt millor. Tenia una gana. S'ha il·luminat el segon down. Què és això? La meva cullera! Més que una cullera, sembla una pala. Ah, sí, és una pala, però jo la faig servir de cullera. Doncs amb aquesta pala em sembla que hem d'anar al taller de la formiga. Ai, ja tinc ganes de saber què farem avui al taller de la formiga. A veure... Va, som-hi! Fins ara, Aura! Fins ara! Què farem? El taller de la formiga. Formiga, mira'm què venim avui. Ah, sí! Això l'Aura ho fa servir de cullera, però és una pala per plantar. Exacte. Així que veniu de veure l'Aura, eh? Ai, sí, està ben preocupada. Té un jardí que més aviat sembla un desert. Està tot sec. No té flors, no hi ha abelles, ni insectes... Pobre Aura, a veure, formiga, petza... Avui aprendrem a plantar una flor. Sembrarem una llavor i amb els dies anirem veient com creix. Ai, quines ganes, formiga! Per poder plantar una llavor necessitem una pala, un test, terra, les llavors de les flors que vulguem plantar, aigua i llum perquè creixi. Agafem una mica de terra i la posem dins el test. Podeu fer servir la pala o fer-ho directament amb les mans. Nosaltres avui plantarem una llavor de gerani, però vosaltres en podeu plantar de qualsevol tipus. Enfonsem un dit o un pal al centre del test per fer-li lloc. I a un centímetre de la part superior hi col·loquem la llavor. La tapem amb terra, la reguem i a poc, amb el pas dels dies, la llavor germinarà i anirà creixent la planta. Uau, formiga, que interessant! I el més important, perquè una planta creixi necessita llum i aigua. I ara podem pintar el test i decorar-lo. Com aquest. Exacte. Jana, em sembla que ja ho tenim tot preparat per ajudar Laura a recuperar el seu jardí i tota la vida que hi havia. Formiga, i quant de temps hem d'esperar perquè creixin les flors? Doncs depèn. Cada planta i cada flor és diferent. Això vol dir que hem de tenir paciència. Exacte. Cuidar, regar i veure com creix la flor és molt bonic. A la vida, tot el seu ritme i el seu procés. Però vinga, vinga, vinga. Si el que voleu és sorprendre Laura, ja podeu anar per feina i embrutar-vos bé de terra. Ja, moltes gràcies. Gràcies, formiga. Fins aviat. Adéu-siau. També podeu plantar i cuidar la vostra flor. Carai, on aneu tan carregats? Aura, et volem ajudar a plantar de nou al teu jardí perquè creixin les flors i tornin les abelles. Ai, moltes gràcies. Avui hem après moltes coses al taller de la formiga. Que les llavors creixen lentament i que cada planta i cada flor és diferent. Que les hem d'anar cuidant i regant perquè es vagin fent grans. Doncs som-hi, a plantar i que creixin. Aura, que ha sigut la teva panxa, això? No, aquesta vegada no he estat jo. Ei, el tercer dau! Pluja! Era un tro! Comença a ploure! Era exactament el que necessitàvem! Pluja! Sí! Ai, quina alegria! Això sí que són bones notícies! Sense aigua no hi ha jardí! Uau! Quin jardí més preciós! Què és això? Abelles! Mm.
Mireu! Mireu quins geranis més vermells! Uau! I les roselles? Oh, i els lliris! Els lliris també han crescut! Els lliris canten! Com? Pau, i les roselles? Les roselles també! A veure les margarides? També! I les tulipes? Estan tan contentes que canten! Quina il·lusió que cantin i tot! Sol i l'aigua, una planta va creixent de mica en mica lentament. Geranis, geranis, tulipes, tulipes, roses, margarites, vine cap aquí. Lliris, lliris, roselles, roselles, menta i romaní, vine a veure el meu jardí. Pau, Jana, mireu quants insectes i quantes abelles han aparegut al meu jardí. Clar, això és el que necessiten les abelles. Més flors, més plantes. Clar que sí. Moltes gràcies. Res, fins aviat. Adéu-siau. Uau, Aura, quin jardí més bonic tornes a tenir. Hola, Lleó. Ai, sí. I quantes abelles. Estic tan contenta. Amb en Pau i la Jana hem plantat un jardí preciós i han tornat tots els insectes. Doncs ara esperem que continuï plovent i que les flors puguin anar creixent. Adéu-siau, Aura! Jana, ja tinc ganes de plantar el meu primer jardí. A mi m'agradaria fer-me un hort com el de la meva àvia. El meu jardí tindrà una zona plena de plantes aromàtiques que podré utilitzar per cuinar. Ai, veient el lleó, m'han vingut unes ganes d'arreglar la meva bicicleta. És que és una manera de no contaminar. Clar. Podríem fer una excursió un dia d'aquests. Ah, perfecte, m'encantaria. Saps aquelles tardes... que estem així com avorrits? Podem agafar la bicicleta... i venir a veure... el pot petit. Clar! Quina bona idea, Jana. Sempre tenim bones idees. Sí, la veritat podríem és que sí. Podríem fer-ho dilluns o dimarts.